Today we have the opportunity to speak with the Professor Teresa Cabré, linguist and philologist of the Catalan language. She is known for her research on the evolution and integration of new terms that appear naturally in the Catalan language, especially as a result of popular speech and influences from other languages. This is carried out through platforms such as Termcat or the Ibero-American Terminology Network. Her role in 1995 as the coordinator of the first edition of the Catalan Dictionary, which updated the original established by Pompeu Fabra in 1932, was key. Dr. Cabré is therefore a key figure in the dynamization of the Catalan language and will give us a summary about its origin and evolution and how it currently fits into Catalan society. Així és, a Catalunya es parla català. El català és una llengua que es parla en una bona part de la Mediterrània occidental. Es parla, a més de Catalunya, a la Comunitat Valenciana, que rep el nom de valencià, a les Illes Balears, a la ciutat de l'Alguer, en una franja de Catalunya-Aragó, a la frontera, al sud de França. Per tant, és una llengua bastant estesa. Aquesta llengua deriva del llatí, com altres llengües romàniques que es diuen romàniques, el francès, el portuguès, l'italià, el romanès, el castellà, el gallec o l'occità. És una llengua que, quan va desmembrar-se l'Imperi Romà, el llatí vulgar que es parlaven als diferents territoris de l'imperi van donar lloc a llengües diferents, les llengües romàniques. El català ha estat una llengua que ha tingut una història bastant convulsa. Els primers documents daten del segle XII. Tot i així, el català va ser una llengua molt esplendorosa en l'època de la corona catalano-aragonesa, perquè era la llengua que es parlava en aquesta corona a l'administració i va donar lloc a obres literàries de primera magnitud, com per exemple el Tirant-lo blanc de Joanot Martorell. Tot i així, en el segle XVIII va patir la primera embranzida arran del decret de nova planta. L'exèrcit espanyol va envair Catalunya i va abolir totes les seves institucions i va suprimir l'ús del català en la vida pública. I van passar 2 segles, fins que a finals del XIX, començaments del XX, gràcies a una conjuntura política favorable, la Mancomunitat de Catalunya, i gràcies també al fet que en aquell moment hi havia una situació poderosa des d'un punt de vista econòmic a Catalunya, el moviment de la Renaixença va aconseguir recuperar el català com a llengua d'ús públic i formal i aquesta recuperació va derivar en la codificació del català modern, gràcies a una figura que és Pompeu Fabra, que en el si de l'Institut d'Estudis Catalans va aconseguir d'unificar l'ortografia, d'elaborar una gramàtica i elaborar un diccionari. Però, novament, com hem dit, la història del català és bastant convulsa. Aleshores, l'any 1936, la rebel·lió militar va fer que a partir del 39 tornessin a abolir totes les institucions catalanes i es tornés a prohibir l'ús del català. Novament, més de 40 anys d'ostracisme del català, fins que, amb la recuperació de la democràcia a Espanya, amb la Constitució del 78, i gràcies al nou Estatut d'Autonomia de Catalunya, es torna a recuperar el català i fins avui, que és una llengua viva i plenament implantada en la societat catalana. El català actualment és parlat per al voltant de 12 milions de persones. Cal pensar que és una llengua amb més parlants que no pas qualsevol de les llengües escandinaves, qualsevol de les llengües bàltiques o bé el maltès. I malgrat això no té encara cap representació formal, oficial, a la Comunitat Econòmica Europea. Efectivament, el català avui en dia és una llengua d'expressió moderna, és una llengua viva que posseeix pràcticament tots els recursos, que és la llengua de l'ensenyament primari i secundari i també amplament utilitzat a les universitats, però a part d'això és una llengua que disposa de premsa, televisió, ràdio, que és present a les noves tecnologies, amb correctors, traductors automàtics, també és present en els mòbils, interfícies en català, és present a les xarxes socials. Per tant, el català no té cap mena de restricció pel que fa al seu ús. Compta amb una literatura bastant potent. Aproximadament es produeixen unes 700 obres a l'any de literatura catalana i, a més, es fan un centenar de traduccions d'obres del català cap a d'altres llengües.
compta amb escriptors molt coneguts internacionalment, dels que ja no hi són, per exemple, Josep Pla o Mercè Rodoreda, i dels actuals, Sánchez Pinyol, per exemple, Jaume Cabré, Quim Monzó o Sergi Pàmies, per exemple. Per tant, és una llengua en plenitud d'utilització dintre de la societat actual. Sí, a les universitats també s'utilitza el català. És més, el català és la llengua pròpia en els estatuts de totes les universitats catalanes. Això no vol dir que només s'utilitzi el català a les universitats. El català s'utilitza al costat del castellà i després llengües d'altres països, bàsicament l'anglès, que és la llengua de vehiculació internacional. Les universitats, per poder dur a terme la docència en català i l'ús ple del català dintre de la pròpia universitat, organitzen cursos que permeten als estudiants de fora d'incorporar-se a la comprensió del català en poques setmanes només que es posin en aquests cursos. No, ja hem dit, a les universitats s'hi parlen també altres llengües, però a la societat catalana hi ha la presència de moltes altres llengües. En primer lloc de l'espanyol, que és la llengua oficial de tot l'Estat. Podem dir que els habitants de Catalunya són persones bilingües. Però, a part d'això, gràcies a la immigració, pel fet que Catalunya és una terra bastant pròspera des d'un punt de vista econòmic i productiu, hi ha grans masses d'immigració. Catalunya sempre ha estat una terra d'acollida i actualment s'hi comptabilitzen més de 300 llengües. A Catalunya, per pal·liar tot això, s'ha imposat des dels anys 80 el model d'immersió lingüística. Què fa aquest model? Assegura que tots els infants, després de deixar l'escola primària, siguin capaços d'entendre i de parlar el català i el castellà. Així s'assegura les llengües oficials de l'Estat i de l'autonomia. Però no hem de perdre de vista que el català és la llengua de vehiculació nacional, és la llengua més representativa d'aquesta cultura i doncs és la llengua que assegura la cohesió social de totes les persones que habitem en aquest país.